Amb l'obertura de la via de cornisa, que permetrà descongestionar de trànsit Viladecans i fer la ciutat més saludable, encarem la fase final de la urbanització del nou barri de Llevant. Els principis de sostenibilitat i preservació de la muntanya de Sant Ramon i el seu entorn natural són els eixos vertebradors del projecte. Per això, al llarg de la via de cornisa, s'han plantat 215 arbres nous, que se sumen als 1.400 que hi haurà a la resta de barri i als més de 300 garrofers centenaris que ja s'han trasplantat amb èxit. El nou barri de Llevant millorarà l'accés a l'habitatge a Viladecans. Més del 40% de llicències d'obra ja s'han entregat a les promotores i els primers edificis d'habitatges ja s'han començat a construir. Gairebé la meitat seran de protecció oficial, tant de lloguer com compra. La plaça central del barri tindrà com a protagonista la restaurada Bòbila de Sales, que es convertirà en un espai expositiu sobre la història de la ciutat. Sota la plaça s'ha acabat de construir el dipòsit d'aigües pluvials que evitarà inundacions als barris propers. Fins ara, s'han creat més de 70.000 metres quadrats de nous carrers i se n'han construït les voreres, de manera que ja es pot apreciar l'entramat urbà. Com a part de la integració del barri amb la natura, s'han enretirat 29 torres elèctriques i s'està treballant en l'ampliació del parc de la Torre Roja, que s'unirà al nou barri per triplicar-ne la superfície i convertir-lo en un dels parcs més grans de l'àrea metropolitana. Amb el nou barri de Llevant, Viladecans treballa per assolir els objectius de l'Agenda 2030. Ser una ciutat més sostenible, amb un millor accés a l'habitatge i una vida més saludable.